Bona nit, estem aquí a la segona ronda de Superliga i bueno, més que res, com que han sortit plens, dos plens, un per banda, doncs els posarem, perquè són tots dos macos. Començarem pel ple del Cristian al Camagroc. Doncs bueno, aquí en principi comença amb un esbí per seccionar, perquè després aquí acabarem de vindre aquí amb els boleros, perquè no se'n vagin per allà cap a fora, per si cas tallem una mica amb l'esbí, sanegem aquí també perquè no se'ns vagi la reina cap allà, cap a baix, i comencem el Quingurlock. Sanegem, fiquem la ràbia perquè entrin bé els rompes, trenquem amb el rompe, aquestes dues defenses. Aquí sembla que se'ns en va la reina, però al final no. Marí pel castell, les bruixetes que sempre molesten, però bastant tranquil·lament ens la farem. Per si de cas fiquem una altra ràbia, potser no calia, però de cop va bé assegurar. I res, el que busquem aquí és matar aquesta aèria, que sé que arribem, i seccionar perquè no se'ns en vagi res. Ja tirem el rei, peca i ple de boleros. Hem de tirar l'habilitat perquè tenim dos ballestes fotent canya aquí. Rabiem una mica tota la zona per anar ràpids i fiquem una mica l'habilitat en aquesta zona d'aquí, perquè ja anaven a caure bombes. Fiquem el salt, aprofitant que estem tots els boleros aquí i assegurem els dos estels. I per darrere el que volíem, que era fer com un passe torero, però col·loquem les barquis en el con. Al moment que fiquem les barquis el que serà és una mica d'ajuda, perquè ja hi som dintre, no? Però bueno, ajudarà a rebentar tota la part central. Congelem. I ja se'ns han acabat les ràbies. Però bàsicament les barquis destrossen tota la part central i ja el que queda és més suavet. Tenim les fades fantàsticament de vida, o sigui, hi ha 3 o 4 fades que ens aguantaran tot. El globet que el teníem pel Quingurlock, doncs mira, l'hem aprofitat per aquí i mira, ens ha fet bastanta feina. I res, ja només queda una mica tasques de neteja, el Peca va per aquí fent feina. Són 3 estrelles del seu número 1, un TH11 full. I ara l'altre ple, molt guapo també. El Papagon és un altre TH11 full, un altre Aldeanti 2. Bueno, aquí ens obre amb trencamurs, amb terratrèmols la part central, i aquí ens vindrà amb atac de golems bruixes i boleros, un clàssic, salt a la primera zona d'aquí per assegurar que no falli els rompes. Golem una banda, golem a l'altra, bruixes i bolos una banda, bruixes i bolos una altra, senzillet, però no per senzill dolent, és super efectiu, bo, molt ben executat. Això, si voleu fer-ho moltes vegades, no us sortirà bé, moltíssimes. En aquest cas se'ns fica tot al centre, bastanta zona, totes les coses importants, reina, en canvi per les bandes la quantitat justa per anar voltant. És importantíssim que a les bandes sempre hi circuli boleros i bruixes. I en aquesta banda bastant, i en aquesta banda alguna també. Segon salt, i no sé si tenia verí, no devia portar verí, i ha de fer-ho a pulmó, tot el que és el castell. Però tot i així, sense verí, i fent molt mal als babies, doncs clar, com que ha fet tota la part molt bèstia al principi, doncs li queda tot molt suavet al final. I veieu tota la feina que va fent aquí, bolos, 3 bruixetes i 2 bolos, i s'han fet tot el lateral.
encara queda el baby, imagineu-vos el baby del quadrat. La reina es mora i bueno, aquests boros i 3 bruixes, la feina que han fet li han donat el ple. Bàsicament labors de neteja ja. Grans plenos, hi ha hagut uns quants atacs molt interessants. Res, doncs bueno, aquí veieu una miqueta el registre, hi ha hagut falls, hi ha hagut de tot, i aquí una miqueta també. Però bueno, gran guerra a Catalans World, que és Penedès World, que és una mescla dels dos clans, i bueno, felicitats a Lioli per la victòria. Vinga, fins una altra.